Benvinguts un migdia més, us saludem des d'aquí a les tertúlies de proximitat d'Olot Televisió. Sembla dimarts, però ja és divendres 10 de desembre i avui fem tertúlia política amb en Jaume Cabanya. Jaume, benvingut, com bon estàs? Bon dia a tothom. I la Sílvia Pagès, bon dia. Bon dia. Com estàs? Com sempre, a diaris, abans de començar a repassar l'actualitat i a que els nostres col·laboradors hi diguin la seva, als quioscos mirant les portades del dia, com sempre començant per La Vanguardia, avui que es cull la seva imatge principal, aquesta cimera per la democràcia convocada per Washington aquest dijous, on el president dels Estats Units, Joe Biden, insta a defensar la democràcia, una cimera en la qual han estat polèmiques tant les absències com també les presències en aquesta cimera de líders mundials per la democràcia. El principal titular avui de La Vanguardia és econòmic, en concret d'un anunci important del sector de l'automòbil. Volkswagen produirà 3 models de cotxe elèctric a Martorell. Un rellançament per aquesta planta de la SEAT de Martorell, després que l'empresa alemanya hagi fet aquest anunci, que avui, com veureu, es repeteix a diferents portades dels diaris. De fet, El País també en parla, diu que la Unió Europea invertirà 3.000 milions d'euros en transformar l'automòbil. Espanya ho farà a través d'un pla per la preparació de fàbriques com la SEAT per la fabricació del cotxe elèctric. La imatge que escull avui El País és de Maria Dolores de Cospedal, que diu guarda silenci sobre Kitchen, això després que ahir de Cospedal es negués a declarar i a respondre preguntes a la comissió del Congrés que investiga la trama al voltant de Luis Bárcenas i tota la cúpula del Partit Popular. El periòdico, en canvi, dedica la fotografia a El mur de la memòria, el mur que recorda les 5 víctimes mortals de l'incendi d'una nau a Badalona, on van morir ara fa un any 5 persones i, malauradament, on les condicions de vida un any després persisteixen després de la mort de 5 persones que vivien en aquesta nau abandonada. El periòdico avui també destaca que la vacunació dels nens es farà amb cita als centres d'atenció primària i que la Generalitat habilitarà la setmana que ve un web per demanar hora pels nens de 5 a 11 anys. Avui, en canvi, el diari Ara parla d'aquestes classes en castellà a l'escola de Canet de Mar, on ja s'ha aplicat aquesta sentència del Tribunal Superior de Justícia, que de moment i provisionalment obliga a fer el 25% de classes en castellà, això vol dir 6 hores, a una única aula de P5 d'aquesta escola d'altura del Drac de Canet de Mar, al Maresme. L'Ara avui també parla del sector automobilístic, llum verda perquè SEAT faci l'elèctric petit de Volkswagen i explica, com comentava, que titulava també El País, que el grup alemany ha aprovat els nous plans per Martorell i aquests 3.000 milions d'euros en ajuts de la Unió Europea. Acabem amb El Punt avui, amb un altre titular econòmic de les últimes hores, aquesta rebaixa de l'IRPF que ha proposat el govern de la Generalitat per les rendes més baixes, el que vol dir un 80% dels declarants. I la fotografia que ha escollit per obrir en portada El Punt avui és la dels exconsellers d'Educació, que es van reunir ahir amb el titular actual d'Educació, González Cambray, per analitzar la situació després que s'hagi començat a executar aquesta sentència sobre el 25% de castellà en una aula per la petició d'una família, recordem, i davant la qual diu la Conselleria d'Educació, el departament, no es pot fer res. Avui en parlarem a la tertúlia, però abans vull aprofitar que tenim avui un arquitecte a la taula, Sílvia. I bona part de la tertúlia vam estar discutint sobre la Sagrada Família, el simbolisme que representa i arquitectònicament si agrada o no agrada a la ciutadania. Quina és la teva opinió com a professional també que prové d'aquest àmbit? Jo com a obra arquitectònica només puc dir que és una peça majestuosa. Jo hi vaig estar fa relativament poc i vaig entrar per primera vegada dintre un cop acabada i em vaig enamorar d'aquest espai, de com s'havien treballat l'entrada de llum, de com estan fets els acabats i així. Per tant, arquitectònicament és un exemple d'un moviment, no? A més d'un gran arquitecte com era Antoni Gaudí. L'altra cosa és com utilitzem, no? Com amb tantes altres coses, no només amb arquitectura, doncs aquest edifici, tant des de l'àmbit de la religió, no? Ja que és un temple religiós, i l'altre també des d'un àmbit del tema econòmic i turístic, no? per accentuar aquesta línia estratègica i econòmica d'una ciutat com Barcelona, amb la marca Barcelona, no? A mi, per exemple, em va
em va com impressionar bastant que tota aquesta escenografia per la culminació d'aquesta torre amb l'estrella i tal es fes mitjançant un acte religiós. Crec que l'edifici, tot i ser un edifici religiós, sí que aquestes coses, no, és un edifici de la ciutat de Barcelona, hi ha moltes religions en aquesta ciutat, hi ha molta gent que a més segurament és atea i per tant hauria de ser un acte molt light per al fet de que tota la ciutadania de Barcelona i de Catalunya, sobretot, ja que es representa fins i tot, o és un edifici molt representatiu del Principat de Catalunya, doncs s'hi sentís com identificada i se sentís seu, no?, aquest temple. Jo aniria aquí, per temes arquitectònics, que és una meravella, la veritat. Jaume, comparteixes l'opinió, vas poder seguir en directe, van fins i tot fer l'emissió en directe, no?, de l'encesa de l'estel. Sí, majestuositat de l'obra, però bueno, també s'han de valorar, jo com que no sóc arquitecte, valoro més les conseqüències positives i negatives. N'hi ha de positives amb el tema turístic, n'hi ha de negatives per la gent que ho pateix. Els catalans o els barcelonins, jo crec que tenen algunes conseqüències negatives d'això, doncs bueno, també s'hauria de valorar una mica tot. I potser sí, barrejar l'obra de Gaudí, indiscutible, amb la religió, tot i que es va crear per això, doncs potser també té el seu parer a discutir. Molt bé, més enllà de l'anècdota i les opinions que tinguin els nostres col·laboradors sobre aquest tema, ara sí, anem a l'actualitat política. Malauradament, si fa uns dies el missatge era el de l'escola en català ara i sempre, acabem la setmana dient doncs, que això de moment no és així, perquè ja s'aplica la sentència en una escola del Maresme de que una escola, una aula, de fet, de P5, de l'escola d'altura del Drac a Canet de Mar, ja està fent el 25% de les classes en castellà després de la sentència del Tribunal Superior de Justícia per la petició d'una família. Com dèiem, el 25% de classes en castellà vol dir 6 hores a la setmana i això es va començar a aplicar, de fet, ahir dijous amb el retorn del pont. Què us sembla, després de la fermesa que s'havia mostrat fa uns dies amb aquesta sentència sobre el 25% del castellà, que ara realment des d'Educació es digui que no es pot fer res? És molt preocupant, però això dona... A mi em preocupa molt. Primer potser com a docent, però també com a catalana, no? Que el nostre govern tingui la capacitat de voler aturar, no?, aquest greuge cap a la nostra llengua i sobretot per a una introducció en el sistema educatiu que ens ha costat tants anys, no?, doncs de mantenir viu i que a més últimament ja estem veient que tot i la immersió lingüística, doncs els nostres joves no estan parlant català com a llengua vehicular i per tant la llengua a més l'estem perdent i que gran part de la població de Catalunya no l'està utilitzant. I a mi em preocupa el fet de que es digués, no?, que no hi ha la capacitat per poder afrontar, doncs és com denota que hi ha un fracàs d'aquest govern, perquè el govern, jo crec que la capacitat és voluntat. Per exemple, jo puc no tenir la capacitat perquè si jo deixo, dic que jo em declaro insubmisa, no?, davant d'aquest fet, doncs tindré unes conseqüències, però la capacitat és la meva voluntat de dir doncs afronto aquestes conseqüències com a docent i com a defensora d'una llengua, de la meva llengua vehicular, de la llengua del meu poble. Per tant, jo crec que la capacitat és voluntat i per tant el govern no té la voluntat de confrontar-se amb l'estat espanyol avui en dia perquè estem en un moment d'estabilització de tot el procés i d'una deriva cap a l'autonomia una altra vegada. Jaume. Jo ho veig més enllà, no és només el tema educatiu ara, des de molts anys que ens ve de la Llei Wert i precisament ara estan fent sentències d'una llei que ja no existeix. Aquest 25% ja no existeix, doncs per tant estem en un tema del català, però que va a la justícia una altra vegada. I la justícia, quan el govern de Catalunya però també l'espanyol, no poden fer el que realment han legislat perquè altres, els jutges, la justícia, aplica lleis que ja no existeixen, alguna cosa passa. Potser que els legisladors, siguin d'aquí o siguin d'allà, d'allà on siguin, legislin bé perquè no puguin passar aquestes coses. I si passen, hi ha d'haver algunes conseqüències. Qui vigila el vigilador? No pot ser que els jutges puguin... Estan legislant ara, no estan executant... Estan legislant. Jo no veig altra solució que un motiu més per marxar d'Espanya.
quan abans millor. Sílvia, parlaves abans de capacitats, la capacitat que té o que vol tenir el govern per confrontar aquesta sentència. I el centre, quina capacitat té en aquest sentit de respondre? No té cap altra més possibilitat que fer el que emana aquesta sentència, no? Perquè la responsabilitat al final recau en una persona. Clar, depèn de la fermesa de l'equip directiu i sobretot de la direcció del centre, no? Si aquesta persona i llavors, i tot el grup, no? El col·lectiu que en conformen, jo crec que té de ser una decisió totalment de centre, no? Tot i que les conseqüències legals, no? Serien per una persona, doncs és una decisió super, molt individual i personal d'aquesta persona, però també de centre, no? Que llavors tot el col·lectiu hauria d'estar d'acord. Per tant, és una decisió que depèn molt, no? De cada una de les persones i que jo entenc que, per exemple, una direcció de centre no es vulgui enfrontar això perquè les conseqüències legals segurament doncs, li poden provocar la inhabilitació, no? Pèrdua del seu treball i altres connotacions com a multes i així. I si no tens el suport d'un govern o de tota una estructura que saps que et defensarà aquesta repressió patida, doncs és que no, i no té com, i no té sentit que sigui la direcció que batalli això, ha de ser una cosa col·lectiva de tot el país, i per tant qui ha de fer front a això és el govern de la Generalitat, dient que ells són qui no desacaten aquesta sentència. Per tant, està clar que la insubmissió, la que en certa manera es cridava fa uns dies amb l'altra sentència del Tribunal Suprem, no serà tan fàcil d'aplicar si tot això va arribant després d'aquest cas que podria ser aïllat de moment a altres centres, no? És que jo no sé si en diria insubmissió, perquè quin dret hi ha a aquest que estiguin per una cosa que no existeix, una llei que ja no existeix, tant el govern d'aquí com el govern d'allà, perquè ells sí que haurien de ser, entre cometes, insumissos. No poden dictar unes sentències sobre una cosa que no existeix ja. El d'allà també, i el d'allà, a més, perquè també ha de promoure la llengua catalana, d'alguna manera. Està en la seva carta magna, que diuen ells, que està tan perfecta, doncs poder que ho apliquin una mica, no? De moment el govern espanyol silenci, en canvi la resta de partits, Ciutadans presentant queixes a favor de les famílies, el PP dient que es prohibeix el castellà a Catalunya. El que es prohibeix és que és una barbaritat, perquè és que... És una realitat distorsionada amb aquests missatges, no? Que ara envien constantment. Perquè mediàticament aprofiten per fer el caldo gros, però és evident que ells mateixos, que són els que sempre diuen que s'ha d'aplicar la llei, carai, estan aplicant una llei que no existeix. Apliquem l'actual i això no passarà. Amb l'actual està bé, tal com apliquen els centres els seus programes, doncs, què estan demanant? Sílvia, deies. No, que és una barbaritat també aquesta, però bueno, és una mica el joc aquest, no?, del victimisme, d'utilitzar la contra, de dir que el castellà s'està prohibint, com que és una cosa totalment falsa, i però a mi em preocupa més això, la incapacitat del govern. Crec que no pot ser que un govern de la Generalitat doncs, no tingui capacitats per fer això, i crec que és una voluntat política, que no hi ha aquesta voluntat política de confrontar l'Estat totalment, i crec que el que hem de fer la població és doncs, anar per aquí. Qui ha de fer front a això doncs, ha de ser el govern de la Generalitat en bloc, i llavors tots els centres educatius doncs, tindran aquesta capacitat de poder desobeir totes aquestes sentències que vagin contra el català. De fet, ahir deia... Perdona, Jaume, digues. El govern de la Generalitat en bloc i els partits individualment també. No passa res perquè t'enfrontis. Escolta, si tu has aconseguit uns acords amb el govern espanyol pel català i no es compleixen, doncs potser que has d'actuar en conseqüència. No estiguem fent sempre el ronso i anar dient ja ho negociarem de nou, ja ho negociarem de nou. No. Si tu hi ha uns incompliments, hem de tenir conseqüències i no les veig. Però hi vèiem la foto, ara, per exemple, a la portada del Punt Avui, de tots els consellers de tots els diferents governs que hi han hagut en els últims anys. Més enllà de la foto, poca cosa es pot fer, no? A part d'exhibir aquesta unitat, potser política, dels partits catalans. No, la foto està bé, però el fet de que hi ha tots els colors allà i, per tant, es veu que es fa pinya en el sentit de que això doncs, no, és inacceptable el que està passant. Però les conseqüències, el que diu ella,
s'ha de plantar, no només el govern de la Generalitat, també el govern de l'Estat espanyol s'ha de plantar davant de la justícia si li està prenent les seves funcions. Què és el que està passant? Doncs alguna cosa hauria de legislar millor o legislar diferent perquè això no pugui passar. Jo personalment la trobada de conselleres d'Educació crec que no ajuda tampoc, perquè si igualment no serveix per res, no? És un simbolisme que jo crec que la gent d'aquest país ja està cansada de simbolismes i, per tant, què aporta, no? Que es trobin totes les conselleres d'educació de diferents colors i partits, si igualment el que succeeix és el mateix, no? Que qui ha d'afrontar i desobeir aquesta sentència doncs són les mateixes de sempre i sense el recolzament, a més, de la institució. Per tant, a mi, jo crec que per al sector de l'educació no ajuda gens a poder treballar o creure en el departament. Ara que parlàveu també de confrontació o de contrademandes al govern de l'Estat espanyol, encara coeix el debat que crec que vam tractar fa unes setmanes amb vosaltres dos en moments diferents, que és tot el tema de les quotes a les plataformes audiovisuals. Encara avui s'espera que arribi un acord d'última hora amb aquesta amenaça de que es tornin a tombar els pressupostos, que tornin al Congrés els pressupostos, tot i que de moment el govern espanyol no contempla que això pugui passar. No sé. Això em referia quan al començament parlàvem del tema del català, no, també amb altres aspectes, i també quan dic que si no es respecten els acords doncs s'han de prendre conseqüències. I escolta... De moment no n'hi ha hagut gaire. No n'hi ha hagut i n'hi hauria d'haver, crec jo, a menys que realment hi hagi un acord en ferm i que es publiciti que hi ha aquest acord, però si abans de portar-ho a terme ja es trenquen els acords, doncs jo crec que sí que hi ha d'haver conseqüències, i les conseqüències no hem d'estar pendents de si viene a la dreta, viene a la dreta, perquè al cap i la fi la izquierda espanyola a vegades té molt de dreta. Sílvia. Sí, és que realment aquestes negociacions que estem fent, per exemple, ara per la llei de visual, no sé, un 6%, no? Jo crec que són molles, no, tampoc ens donaran uns resultats. No, necessitem unes polítiques molt més àmplies i, més a més, legislades des de, segurament des dels governs, i que vagin més enllà, jo crec que fins i tot de comunitats autònomes, sinó que crec que hem d'anar més enllà i pensant en clau llengua, no? Tenim uns països catalans que són els que parlem el català i, per tant, segurament hem d'anar les nostres polítiques i el que han de fer aquests governs, tant de la Generalitat com de Catalunya, de la Generalitat Valenciana, com del govern Balear, i fins i tot ajuntant-se una mica amb la gent de la Catalunya Nord, doncs és començar a legislar d'una forma conjunta, o si no és mitjançant lleis, sinó fins i tot mitjançant campanyes, generar tota una sèrie d'actes, d'accions i de coses que siguin en favor de la llengua i deixant enrere, no? Fins i tot si és Catalunya, si és el País Valencià o si és Mallorca, no? Sinó que anem a fer una cosa per la llengua i fem-ho des de tot el país sencer. També aquestes últimes setmanes que no paren de sortir, a més dades de tota la reculada del català, els centres també, que crec que en parlàvem també l'última vegada, no? De tot el que es pot fer, el ciutadà mateix es pregunta què ha passat, no? En els últims 15 anys, com s'ha arribat fins aquí i quin és responsable al final i què s'ha de fer. Nosaltres també. Jo també, mea culpa. Quan ens passem contínuament, quan et pregunten en castellà, contestes en castellà, estan aquí i gent que segurament l'entén, doncs probablement no ajudem nosaltres tampoc. També hem de fer un mea culpa. Després, evidentment, encara que hi hagi competències i si ens la roben i no hi ha seguretat jurídica i poden els partits contraris doncs fer el que vulguin i mediàticament sortir contínuament, i doncs és això el que ens porta aquest retrocés. Però comencem per nosaltres mateixos, aplicant-nos-ho i fent-ho una mica millor. Sílvia. No ho sé, és que és preocupant realment. Jo crec que per primera vegada sempre, des del Principat de Catalunya, no, veien com el problema de la llengua era una cosa que passava molt més al País Valencià, no, a Mallorca, a Menorca, no, on tenien una espanyolització, per exemple, no tenien un sistema d'immersió lingüística com el que tenim nosaltres, o fins i tot a Euskal Herria, no, a Galitza, no, aquests pobles del conjunt de l'Estat. I
Jo crec que per primera vegada doncs, estem en el mateix punt, no? Tots els països catalans, en termes lingüístics, i per tant, per això jo deia això, que potser hem de començar treballant col·lectivament, i estic d'acord amb el que deia en Jaume, que primer hem de començar a assumir les nostres responsabilitats personals, i perquè també nosaltres no hem actuat, i també hi ha jo crec que un gran terme, no?, que ha canviat és tot el tema de les noves tecnologies i les nenes i els joves, no?, que tenen unes eines les quals el català no hi és, i és amb qui doncs, es acaben vehiculant més, per exemple, youtubers, instagramers, xarxes socials, tot això, i fins i tot coses que tan importants com, per exemple, per mi el Super 3, no?, el canal d'infantil, jo mirava tota la televisió en català, i tu, Paula, també, no? I ara les nenes i nens de Catalunya doncs segurament tenen tantes... Potser un canal de televisió infantil potser no és la solució, perquè realment hi ha el YouTube, hi ha milions de plataformes on veure dibuixos animats, no?, que potser hem de mirar, no sé, reinventar-nos d'alguna forma o així. Jaume, l'última i fem pausa. D'aquí la importància potser d'aquest 6%, que encara que sí que és minso, estaria bé doncs, que les televisions i els mitjans audiovisuals tots poguessin promocionar una mica. I el problema de l'escola, el problema de l'escola en particular, hòstia, on és el problema? És que estan creant el problema, no existeix. La immersió lingüística és arreu una experiència d'èxit i els estudiants surten potser més ben preparats de castellà que de català moltes vegades, perquè és probablement més difícil el vocabulari català que el castellà, potser per això, però no es pot dir que no surtin preparats amb... La immersió lingüística jo també la vaig tenir. El que sí que està clar és que el català... En el meu temps era l'espanyol i prou, en el col·legi. I cordons, ben vaig espavilar i el català el tinc... Aquí mai hi ha hagut un problema. Tots dominem les dues llengües. Els bons entre cometes i els dolents. Tots, els que tenen excel·lents i els que tenen aprovats. Tothom surt amb les competències perfectament. Doncs quin és el problema? Per què s'està creant? I a més, sobre una mainada, que aquest jutge ja em perdonarà, però anar a fer sobre una mainada de P5, crec que és, hòstia, estan fent política i estan fent justícia sobre aquesta mainada, quin exemple els estem donant? Hem de millorar molt, eh? Fem una pausa i tornem de seguida. Seguirem parlant d'altres qüestions a banda d'aquest debat lingüístic que impregna també aquests dies, pel motiu que sigui, per diferents motius, de fet, l'actualitat política. Fins ara. Doncs aquí seguim comentant l'actualitat política avui amb en Jaume Cabanyes i la Sílvia Pagès que ens acompanyen a la taula. Seguim amb la política catalana després del no a la CUP als pressupostos. Aquesta setmana ha estat la presidenta del Parlament, Laura Borràs, qui demana que el president Aragonès se sotmeti a la qüestió de confiança que va acordar amb la CUP a mitjans de legislatura, concretament el 2023, tal com es va marcar a l'acord d'investidura amb els cupaires a principi de legislatura. Però el que es debat aquests dies és si realment aquest no als pressupostos ja ha estat com una qüestió de confiança o si penseu que n'hi hauria d'haver un altre, com marcava aquest acord inicial d'aquí un any i mig. Jo crec que el que estàvem parlant fa res, no? Doncs que el fet de que no tenir capacitats, no?, per ni poder afrontar que una família, no?, doncs faci que es facin el 25% de classes en castellà en una classe de P5, doncs si no tens aquesta capacitat, potser no tens capacitat per governar el país, no? És que és una cosa ínfama que hauria de tenir capacitat i hauria d'estar treballant-hi aquest govern, per tant, jo crec que sí que s'ha de fer aquesta moció de confiança i que els pressupostos no, a més nosaltres ho havíem dit moltes vegades, que els pressupostos no anaven lligats a l'acord d'investidura, era un altre aspecte que havíem de negociar. Per tant, nosaltres no donem per trencat l'acord d'investidura, no continuarem a més batallant perquè tots aquells punts programàtics que estaven allà en aquell acord doncs, es vagin complint, perquè creiem que són punts que són vitals per al país, comenci a remuntar d'una forma o una altra,
i per tant nosaltres no el donem per trencat, però sí que creiem que és important aquesta qüestió de confiança i a més veient la deriva d'aquest govern. Jaume. Entenc que quan la Sílvia diu nosaltres vol dir que es refereix perquè és membre de la CUP i per tant el pacte, el pacte evidentment era un pacte d'investidura, no era un pacte de govern i jo diferenciaria clarament que no s'hagi pogut arribar a un acord amb els pressupostos, no té per què no complir-se els altres acords. I sí, jo, si m'ho argumenten diferent i m'ho fan entendre el meu partit, perquè així com ella és de la CUP, jo sóc d'Esquerra, encara que no sigui actiu, però si m'hauran d'argumentar-m'ho molt bé perquè no se compleixin aquests acords. Jo sí, jo portaria a terme, no perquè ho demani la Laura Borràs, no perquè ho demani, entre cometes, Convergència, perquè no sé quin partit dir ja. Sorprèn que vingui de Junts, de la presidenta del Parlament, aquesta petició, quan de fet és Junts la que en els últims dies ha insistit que la CUP hauria de continuar sent el soci prioritari per mantenir aquest 52% que va fer possible el pacte d'investidura. A mi no em sorprèn, potser per coneixences que tinc de coses que passen, però no em sorprèn que sigui la Laura Borràs precisament qui demani això. Bueno, jo també ho demano, no perquè coincideixi amb ella, sinó perquè crec que els acords s'han de complir. Així és com dic que l'Estat espanyol hauria de complir-los i si no nosaltres hauríem de prendre conseqüències, doncs aquí també nosaltres ens ho hem d'aplicar. Digues, Sílvia, vols dir alguna cosa més? O... No, anava a dir que el que sí sorprèn que la qüestió de confiança no és només cap al president Aragonès, sinó que és tot el govern, i per tant la Laura Borràs i el seu partit formen part d'aquest govern, tenir-ho clar, per tant la qüestió de confiança és per tot el govern i per tant també es posarà en qüestió el que estan fent les seves conselleries, per exemple. Jo crec que molts dels punts que, per exemple, nosaltres, pels quals no vam votar a favor d'aquests pressupostos, són punts que tenen a veure amb el que planteja Junts per Catalunya, com els Jocs Olímpics de 2030, com tot el tema de l'aeroport, que finalment es va parar, però que era una proposta de Junts per Cat i que havien pactat des de Junts per Cat amb el govern espanyol, i l'altre tot el tema del Fórmula 1, no? el Hard Rock Cafè, són coses que, a més, moltes de les grans, aquests macroprojectes no són d'Esquerra Republicana, potser els compra, però són projectes de Junts per Catalunya i del món convergent. Per tant, la qüestió de confiança segurament també sortiria molt perjudicat totes les polítiques que estan portant a terme Junts per Catalunya dins del govern. De fet, a la mateixa entrevista deia la presidenta Borràs que no s'han fet els mateixos esforços per afegir la CUP a l'acord dels pressupostos com sí que s'han fet per salvar l'acord, en aquest cas agafant la penyora, l'oferta dels comuns. Què en penseu? Segurament. És que jo estic convençuda que aquest pacte amb els comuns ja hi era d'abans, perquè s'han d'aprovar uns pressupostos a l'Ajuntament de Barcelona, s'han d'aprovar uns pressupostos a Madrid i s'han d'aprovar uns pressupostos a la Generalitat. Per tant, i aquí hi ha tres, quatre actors, no? El PCC, PSOE, els Comuns i Podem, i llavors Esquerra. Jo poso més Esquerra perquè crec que Junts, per exemple, en Madrid, doncs no hi té tant d'interès, però sí que hi ha aquests actors i, per tant, segurament aquests pactes ja estan parlats prèviament. Jo el que no entenc és que es pugui, potser s'ha negociat més amb Comuns que amb la CUP, no ho sé, ho desconec, però el que no es pot fer és lamentar-se de que no s'hagi insistit més a treballar i aconseguir el suport de la CUP en els pressupostos, però en canvi, mentre s'està negociant, posar traves perquè no s'hi arribi aquest acord. I això és el que ha passat. Jo també crec que, per exemple, a més, coses de, diguem-hi, de no retirades són aquests punts, no, dels macroprojectes que plantegen Junts per Cat i no que planteja Esquerra. Per tant, crec que aquí segurament aquest joc també ja ha tingut molta importància a Junts per Catalunya i potser no és la Laura Borràs en concret, sinó que són altres consellers i conselleres, però que crec que segurament que no hi ha hagut l'interès tampoc per la retirada d'aquelles coses que nosaltres demanàvem. De fet, al final, l'acord amb la CUP, el que deia la CUP era que les propostes o els intercanvis o les contrapropostes que hi havia eren insuficients, no? I després s'ha vist que també hi havia altres contrapartides amb els comuns, com és el cas de donar suport als pressupostos de Barcelona, clarament. Bé, hi havia coses inassumibles i l'altra cosa, segurament, és que
no tenien interès segurament en mostrar aquesta feblesa, no? Segurament per lo que podia significar també per Barcelona i per Madrid, segurament. Mm. Jaume? Lamentable que sigui hagi d'haver aquests canvis de cromos, però és habitual en la política. El galàpet que s'han passat Maragall a l'Ajuntament és de magnitud i se l'han passat cru. Que feia pocs dies havia dit que votaria que no als pressupostos. Justament. Suposo que una cosa és conseqüència de l'altra. No es podia, si no s'aconseguia, fos amb traves del Junts per Cat o no, no es podia aconseguir l'acord amb la CUP, es va buscar per una altra via. I perquè els pressupostos, jo crec que d'una manera o d'una altra sí que era necessari que sortissin. Mm-hmm. Doncs deixem la política catalana, anem a una altra qüestió que també m'agradaria tractar avui. De fet, diversos mitjans es fan ressò de la proposta del Ministeri de Sanitat per un futur pla de prevenció del tabaquisme, que podríem dir l'objectiu que té és posar més difícil als fumadors, encara més difícil en determinats espais. I mirant les dates, que fa 10 anys que està prohibit fumar a l'interior dels locals i des del 2006 als llocs de feina. Penseu que la percepció social del tabac ha canviat molt en aquesta última dècada o encara ha de canviar més? A mi ha canviat molt perquè jo era un fumador de més d'un paquet diari i des de fa 6 anys no fumo ni un cigarro. Sí que ha canviat. Sí que és necessari que canviï. La manera de fer-ho, no sé, aquesta de dintre els cotxes, que a més és una propietat privada, és com si estiguessis dintre casa teu, no l'acabo d'entendre, no ho veig clar. Que en diguessin conduint, encara pot ser, però és que diuen dins el cotxe, no pots fer un cigarro mentre estàs aparcat. Això ho trobo una mica estrany. I a més, havent estat fumador, jo no sóc antifumadors. M'he convertit jo en un no voler fumar, exfumador, però no sóc un antifumador, llavors trobo una mica gros, però bueno, veig que al món hi ha llocs que ho volen prohibir totalment. Doncs sí, suposo que a la llarga s'anirà per aquí, allò que era com un luxe i que tothom fardava, entre cometes, de fumar, doncs de mica en mica s'ha anat canviant aquesta percepció. Sílvia. Sí, no sé, jo crec que la percepció, però no sé si no ha canviat. Jo crec que ningú veu malament que una persona fumi o deixi de fumar, tot i que jo crec que sí que cada cop hi ha menys, potser... Evidentment té menys espais, sí, no? Sí, com que té menys espais hi ha menys persones que fumen, segurament, però entre, per exemple, les joves segurament moltes fumen també, que és aquesta cosa de relacionar-se, socialització, i la prohibició mai és com la millor opció. Segurament s'han de fer moltes altres coses per acabar prohibint una cosa, perquè segurament això no ajuda, sinó que acabarem aconseguint, no?, que sigui una altra cosa il·legal i que la gent consumeixi des d'una altra via i, a més, sense pagar impostos, generant unes màfies o unes formes alternatives d'aconseguir aquests mitjans i uns negocis il·lícits, podríem dir, no? Uh-huh. Jo també no entenc lo del cotxe, tampoc, la veritat, no. Jo no he sigut mai fumadora i, per tant, jo, per exemple, valoro molt que s'hagi, quan es va retirar, no?, com es va prohibir fumar als interiors, de bars i d'espais d'oci, perquè realment, per tema, més que res, tema roba, tema olors, no?, i que realment és molt més agradable estar dintre un espai ja a l'interior. Però no ho sé, en els espais... Tampoc no sé que anar prohibint és això que deia ara, que crec que no és la solució, sinó que hem de fer molts més passos abans per aconseguir que les persones, doncs, vagin veient que és una cosa nociva per la seva salut i per la salut de les altres que tenen al seu voltant. De fet, l'objectiu d'aquest text, que de moment ara és preliminar i s'ha demanat a associacions sanitàries i de professionals que hi facin també aportacions, és que el tant per cent de fumadors passi del 25 al 5%, per tant, entre cometes, societat lliure de tabac, que això... No sé si a través de la prohibició en aquest tipus de mercats, que tu apuntava, Sílvia, és la millor solució o és l'única que hi ha. No ho sé, el mitjà ja ha dit que no sabia si era l'adequat, que el pla és ambiciós, baixar un 5, ojalà s'aconseguís,
No sé si és la manera d'aconseguir-ho o no, però ojalà s'aconseguís, perquè beneficiaria molt a molta gent que no s'ho creu ara mateix. Molts dels que estan fumant, si deixessin de fer-ho, no només amb espais tancats per la roba i els olors, per la salut pròpia, sobretot per això, bueno, els hi faríem un gran favor, malgrat que ells no ho sapiguessin. Pel que sembla, de les mesures que han transcendit d'aquest pla, pujar impostos, que no es pugui fumar tampoc a les terrasses dels bars, a prop de determinats espais, que això ja ho veiem ara, per exemple, davant de les escoles, doncs hi ha marcats tots uns espais sense fum. La que veieu menys clara, clarament, és la que afecta la propietat privada, que deia Jaume, dins el cotxe. Sí. No? Sí, sobretot això, perquè sempre s'ha tingut clar que el cotxe és un espai privat, igualment que un pis o una casa o el que sigui, doncs no sé fins a quin punt poden introduir-se a legislar sobre això. No sé si es portarà a terme o no. Potser s'hi ha posat per l'hora de les negociacions en poder arribar a acords, no ho sé, però és una mica estrany. No, estic totalment d'acord. Crec que el pla és molt ambiciós i que si arribem a aquests números seria, doncs, una molt bona notícia. I jo crec que segurament si s'hi arriba no serà per mitjançant de la prohibició, sinó que s'han de fer segurament, i aquí vindran segurament totes aquestes aportacions del sector sanitari i d'altres sectors, no?, de com generar aquesta, o aconseguir, no?, arribar a aquest percentatge. De fet, el que vèiem aquesta setmana, que em feia referència ja a altres països, concretament Nova Zelanda, vol que directament les noves generacions, a partir dels 14 anys, ja no tinguin ni accés al tabac. Això es pot girar en contra, almenys en una societat, potser com la nostra, no ho sé, a Nova Zelanda. Segur, no sé, jo crec que és que, clar, si la prohibició farà... Directament prohibir-ho. Clar, jo crec que la prohibició es pot fer que no, que doncs aquests adolescents, no, avui, que tenen 14 anys, doncs que intentin aconseguir el tabac per un altre mitjà, que no sigui legal, no? I, per tant, saltar-se tot el circuit, no, del mercat, on hi ha els impostos, no? On, per exemple, és el que fa una mica, doncs, intentar pujar els impostos perquè el producte sigui més car. Llavors, també, canviar els preus, no ser conscient de què estàs consumint, perquè es genera un altre... No sé, jo no sé si és la solució, eh? Tampoc no... Realment m'estic posant en una cosa que no domino i que, com deia abans en Jaume, no sabria dir si és una bona opció o no. Jo no la veig com a bona, però potser sí que podria funcionar. L'opció d'aconseguir baixar o anul·lar el tabac, jo la veig molt bona. I, com deies tu, ojalà arribéssim a aquest 5%. Seria una gran notícia. Aquí, a fora, també ho trobo una mica sui generis, aquesta prohibició, perquè no és una prohibició, s'ha prohibit fumar, no. Prohibim fumar als menors de 14 anys, no podran fumar mai en tota la seva vida. És raríssim posar-ho d'aquesta manera. Estan discriminant a un sector d'edat que amb els altres no els afecta. No és un encert des del meu punt de vista. Bueno, i més, jo crec, tinguent en compte que hi haurà persones al seu voltant que sí que fumaran, per exemple, per tant... Jo que tingui 15 doncs, anys. Clar, un que té un any més que aquestes persones. Per tant, és total... No sé, jo aquesta em costa molt d'entendre i crec que, a més, a part que és molt discriminatòria, tot ho fas per un bé públic i per un bé personal d'aquestes persones, crec que realment en una democràcia, en un espai, doncs s'estan vulnerant una sèrie de drets, no? Com aquesta diferenciació de, perquè un ha nascut aquest any, un altre, no sé, que anem amb uns, cap a uns límits que no són gaire ètics, potser. De fet, volia acabar aquests últims minuts amb un altre tema que hi ha qui ho considera també discriminació, com deia Sílvia, és el passaport Covid. Fa una setmana que va entrar en vigor ara aquesta petició obligatòria en bars, gimnasos i residències. Quina experiència n'heu tingut fins ara, com a usuaris? A mi és que no he anat a... No l'has hagut d'utilitzar, encara. No l'he hagut d'utilitzar, però t'havia estat fora el pont i, per tant, no m'ha... Ja, i allà no teníem passaport Covid. Per tant, no me'l vaig descarregar en el seu moment, fa molt de temps,
per viatge i no l'he hagut d'utilitzar, per tant no sé com s'està portant a terme. Jaume? Jo vaig ser un dels que no l'havia baixat i per tant quan tocava baixar-lo no vaig tenir accés. Evidentment vaig tenir sort que com que es va anul·lar, o es va aplaçar, no es va anul·lar, es va aplaçar, doncs vaig poder fer la meva vida normal i ara sí, me l'han demanat una vegada, l'he presentat i cap problema. No m'han demanat el DNI, m'han demanat, bueno, és una manera. Jo en sóc partidari de que hi hagi mesures. El tema de la Covid és prou gros com perquè tots ens conscienciem i no només perquè ens demanen aquestes coses que les haguem de fer, sinó perquè nosaltres mateixos, distància, mascaretes, tot, rentat de mans, tot això ha de continuar. No perquè ara sembla que ens hem relaxat molt i vinga, anem a sopar i anem d'aquí. No, el virus hi continua siguent. Sortosament, les vacunes han fet que la mortalitat hagi baixat, el nombre de morts i el nombre de greus ha baixat molt. No es pot comparar amb el que hi havia al començament. Per tant, vacunar-se, ostres, no sé si fins al punt d'obligar-ho o no. Així és com ens obliguen a posar-nos el cinturó, perquè no ens han de poder obligar a vacunar-nos. No ho tinc clar, eh? No ho tinc clar. Hauria de sospesar-ho. Aquest... Ja és un debat que hauríem d'obrir i potser em deixaria convèncer perquè no es fes. Però voluntàriament jo, evidentment, sí. I no només aquí, hem de ser generosos. Molts països que no s'ho poden permetre els hem d'ajudar nosaltres a vacunar-se. Si no, ni que sigui per orgull propi, per nosaltres mateixos, perquè si allà no ho estan, nosaltres rebrem igualment. De fet, és que avui, que és el Dia Internacional dels Drets Humans, per exemple, l'accés a la sanitat n'és un, i en el cas de la Covid s'ha doncs, vist clarament que no hi ha igualtat en aquest aspecte. Sobre el control que s'està fent d'aquesta mesura, de fet encara no se sap com es farà, amb el temps que porta aplicant-se el passaport Covid, el certificat Covid a l'oci nocturn, encara no hi ha hagut cap sanció i de moment només s'han anunciat controls aleatoris. No sé si teniu una mica de sensació amb això també de campi qui pugui, no? Que si, qui està compromès ho fa i qui no ho fa i no passa res. Totalment, però és que a més segurament molts espais no tenen el problema d'això, és que no, tu els obligues, no? A fer tot aquest, a demanar el passaport Covid, per tant, tindries de tenir una persona, no? A la porta on sis demanant el passaport Covid, demanant el DNI per assegurar-te que és aquesta persona, i no els hi dones res a canvi perquè ho puguin portar a terme. Per tant, a mi, jo cap on vaig és que diem, segura, potser la mesura no està malament, tot i que jo crec que tenim un 80% i escaig de la població vacunada, per tant, amb un tant percent tan elevat, doncs potser no ens cal, a més, afegir-hi aquesta mesura, perquè ja tens molta població. Hauries de fer potser moltes altres coses per... Aquest és un incentiu perquè molta gent s'hagi anat a vacunar, també, de les que no estan vacunades, però... A part de que discrimines un sector de població, segurament aquells més desfavorits, no? I tota aquella població migrada, no? Que no té dret a la sanitat pública, per exemple, per tant, que ja l'estàs, que segurament aquestes persones no poden anar ni en bar, segurament perquè no s'ho poden pagar, però ja els estàs com deixant fora d'una altra vegada. I també crec que no estem això, que estàs posant com... demanant-te'ls i més, no? en aquests espais, com posar-hi, per exemple, una persona en l'oci nocturn, una persona de seguretat que demani, i això no té cap contraproposta més, no? Diguem-hi, doncs, a part, a si tu fas això, no, exacte, no hi ha cap ajuda, perquè tu puguis afrontar aquesta despesa més o així. Jo en aquest sentit, i crec que això, que amb un 80% de la població vacunada, potser hi ha altres formes, no, de no fer això que discrimina un sector de la població. Tot i que crec que sí que ha estat pobre molt, ara ha tornat a créixer, no? I el que deia en Jaume és de calaix, que a més ho estem fent perquè ha tornat a venir una altra variant i aquestes variants aniran creixent si tenim tot més de la meitat de la població mundial sense vacunar-se. Per tant, nosaltres ja ens estan plantejant la tercera dosi, doncs potser el que cal és, doncs, aquestes dosis que tenim, doncs, anar a vacunar aquesta població quan encara no n'ha rebut cap i llavors aconseguirem, doncs, anar apaivagant aquesta pandèmia. Si només ens anem vacunant nosaltres, doncs mai s'acabarà. És molt difícil pel sector poder-ho aplicar. Han de fer de policies i no és la seva feina. És molt difícil també legislar, perquè una vegada més et topem amb el poder judicial que ha de donar permís perquè si ho puguis fer o no ho puguis fer. Tornem a allò que dèiem, el poder judicial està fent de tot en aquests moments.
però la cura nostra hauria de ser també la principal arma per lluitar contra la Covid, nosaltres conscienciar-nos i actuar en conseqüència i mundialitzar-ho. No podem quedar-nos en què nosaltres tenim un 80%, si hi ha països que estan un 2 o un 3%. Hem d'ajudar que sigui mundial, això. Així és com l'Ernest Lluch va posar la universalització de la sanitat pública, doncs aquí tots els països ens hem de posar d'acord per poder arribar a mundialitzar el tema del Covid i solucionar-ho. Molt bé, doncs ho deixem així. Jaume, ja tanques la llibreta. Avui ho deixem aquí. Nosaltres també tanquem la taula de debat des d'aquí d'avui. Jaume Cabanyes, Sílvia Pagès, gràcies per acompanyar-nos una vegada més. I nosaltres hi tornem dilluns a fer tertúlia de proximitat, puntualment a un quart d'una del migdia. Que vagi bé, adéu-siau.